Goteta en Forces invisibles. Hi havia una vegada un país molt content perquè per fi arribava la Fira Medieval. Era un esdeveniment molt esperat per tots els habitants de Gotilàndia, ja que hi havia les millors paradetes de l'any i es realitzaven múltiples activitats per tots els públics, teatres, atraccions. Entre els moments més esperats es trobava l'entrada i actuació dels bufons, que sempre contaven interessants històries i aventures que feien riure a la gent. Enguany es van fer esperar i van arribar els últims, però tenien moltes ganes d'actuar al castell del rei Goton. El tema principal de totes les representacions, unes forces invisibles capaces de moure coses. Tot el públic va pensar que era màgica, però ells van comentar que no era així, que en altres països llunyans havien descobert que en tots els elements existien unes xicotetes càrregues capaces de fer força per ajuntar-se les unes amb les altres. El nom d'aquesta força era força electroestàtica, però perquè succeirà calia despertar-les mitjançant el fregament. Els bufons, davant de tanta expectació, van decidir concretar una mica més l'assumpte i explicaren que totes les càrregues tenen càrregues positives i negatives, que són com unes minúscules estreles amb el símbolo positiu i negatiu. Aquestes viuen sense moure, tranquils, durant molt de temps, però quan alguna cosa se'ls acosta i els toquen, tenen l'oportunitat de canviar de casa. I no s'ho pensen dues vegades. Amb aquest nou canvi comença el que més els agrada, que són els jocs d'atracció i repulsió. En aquests jocs, les càrregues s'orienten en els materials i fan molta força per abraçar-se, amb les quals són diferents a elles, ja que els agradaria tindre noves amigues. Per contra, quan veuen càrregues que són iguals que elles, se separen perquè consideren que es coneixen massa bé. Els bufons, sense més explicació, van agafar un glop. El van inflar, el flotaren amb una peça de llana que portaven posada i el van acostar al seu pèl. Tots van quedar sorpresos en veure com els pèls dels bufons es van estafurrufar i es van pegar al globus. Immediatament, els habitants de Gotilàndia es van acostar al globus per a intentar veure les càrregues, però es van emportar una desil·lusió en comprovar que eren tan menudes que no es podien veure. Per sort, els bufons els van animar a tots al fet que jugaren amb elles, ja que no feia falta veure-les per poder gaudir de les seues forces electroestàtiques. Els bufons no van acabar encara amb el seu sorprenent espectacle, sinó que el van augmentar quan van mostrar 2 imants. Ningú en Gotilàndia havia sentit parlar d'aquests elements, així que els protagonistes es van enorgullir de ser els primers a ensenyar-lo. Els van contar a tots els assistents que els imants també tenien càrregues i que els seus noms són positius i negatius, depenent del costat de l'imant en el qual es troben. A diferència de les càrregues electroestàtiques, estas no fa falta que es freguen perquè puguen fer força, sinó que n'hi ha prou en acostar-los un element de ferro i aquestes la trauran. El nom d'aquesta força és força magnètica. Van provar amb unes claus que tenia el ferrer en la butxaca i tots es van quedar bocabadats en veure que es quedaven pegades a l'imant. Els bufons van acabar la seva actuació unint tots 2 imants d'una banda i demostrant la seva impossibilitat d'unió per l'altre.
Això era degut al mateix que ocorria amb les càrregues electroestàtiques, que quan eren diferents es volien conèixer i abraçar. En canvi, quan eren iguals feien força per a separar-se. Tot va acabar amb la major ovació mai vista en Gotilàndia i el Reggaeton, com a reconeixement, els va convidar a passar uns dies al seu castell. A la nostra amiga Goteta li dolia la mà de tant escriure en la seva llibreta, ja que va anar apuntant tot el que passava per a no perdre detall i després poder-ho repassar a casa. Normal que després sapiguera tantes coses. I amb aquest final m'acomiade sense més.